Oriol, ets el pescador més jove de Llançà o de tot Catalunya? De tot Catalunya. Al Nadal del 2020 al 2021 doncs vam començar a destil·lar whisky. Doncs mira, qui ens ho havia de dir, Aquí, al vaixell. Molt bon dia, trinxaeres. Ara que ve el solet i el bon temps, què us sembla si m'acompanyeu a descobrir un raconet molt interessant de la Costa Brava? Si busqueu inspiració per la vostra propera escapada o simplement voleu viatjar sense moure's del sofà de casa, quedeu-vos amb mi perquè això tot just comença. Benvinguts a Llançà. Amb uns 5.000 habitants aproximadament, situat al nord de Catalunya, concretament a l'Alt Empordà, entre el blau intens del mar Mediterrani i l'espectacular paisatge del Cap de Creus, hi trobem aquest poblet d'origen mariner. Com ja sabeu, a Trinxeraire ens encanta que ens expliquin històries, tant se val si són reals o són llegendes. I és per això que avui hem quedat amb l'Arnal. L'Arnal ha escrit llibres sobre Llançà i sobre l'Albera, així que d'històries segur que en sap un bon tros. En aquests moments estem al cim sobre de l'illa del Castellar. Illa, avui està unida a terra ferma, però sempre tota la vida ha estat una illa. I a redós d'aquesta illa es va fundar, doncs ja al segle XIII-XIV ja existia, un barri de pescadors, les cases dels pescadors, un veïnat. Per tant, aquí davant nostre, aquestes cases que ara veiem grans i edificades, eren simplement 7 o 8 barraques, no? I els pescadors tenien, per tant, la seva base i vivien en aquest sector separat del nucli del castell emmurallat de Llançà. La cosa curiosa és que els pescadors van trobar el material per construir les seves cases en aquesta illa. Aquesta illa està recoberta d'una pedra calcària, bastant tova, que es diu turo, i és com una crosta. És fàcil d'arrencar i fàcil de transportar. I té dues propietats, que no pesa o que pesa molt poc i que és superresistent. Per tant, venien aquí dalt a l'illa, travien aquestes crostes de turo i les transportaven, aquí la data curiosa, les transportaven davant de les seves cases, davant de les seves embarcacions, a través d'una tirolina. És a dir, una mena de vagoneta, la carregaven de pedra i la baixaven en tirolina, s'estalviaven, per tant, el transport de baixar de l'illa i s'estalviaven passar el safareig de mar. Bé, aleshores, doncs, això és el que hi ha, no? Ara això està transformat absolutament, però si en aquests moments aquestes primeres cases d'aquí es fes o s'ha fet alguna transformació, alguna obra, de seguida surt el turo i surten les parets de turo, no? A Llançà hi havia la vila, que estava emmurallada, i 3 veïnats, 3 nuclis diferents, no? El de Valleta, el de Setcases i el de Pescadors. I això era un nucli que tenia una certa entitat i, per tant, una certa diferència. Les persones eren diferents, els cognoms eren diferents, tenien padrons propis, tenien una mena d'autogovern. I el que ha passat ara, doncs, ja ho veieu, que ha crescut, s'ha transformat i pràcticament s'ha enganxat amb el nucli de la vila. Veus, això és el Cap de Creus. Clar. Una part del Cap de Creus. Els pescadors aquí a Llançà potser neixen com una exigència de monestir de Sant Pere de Rodes, però tot aquest territori pertanyia al monestir de Sant Pere de Rodes. Sant Pere de Rodes cobrava delmes, un 10, un 15 o un 20% de tot el que es produïa, de la vi, de les oliveres, dels animals i del peix. I consumien peix, no? I hi ha molts documents antics que veus que els pescadors paguen arrendaments de la seva barraca o del seu hort amb espècies marines, en llagostes, ells no eren ben bé tontos, no? Demanen, portem una cofa de llagostes o una cofa de serrans o una cofa de brats i bé, però bé... Ho pagaven a Sant Pere de Rodes? Era per Sant Pere de Roda, per Sant Pere de Roda. Clar, totes aquestes barraques d'aquí, cada barraca d'aquestes quan neix és un establiment de terra de Sant Pere de Roda. Sant Pere de Roda, monestir, i diu, què vol vostè? Fer una barraca, doncs guai, li dono 20 pams de llarg per 40 d'amplada, aquest espai és seu, faci una barraca i m'ha de pagar un delme cada mes. Un IBI, seria un IBI. Generalment eren peix, no? Generalment eren peix. I això es pagava, doncs, tota la vida. El port de Llançà és un dels espais més emblemàtics del poble i combina tradició marinera amb l'activitat turística i esportiva. Està situat a la badia de Llançà, molt a prop del nucli urbà, i forma part del dia a dia del poble. I és aquí on hem quedat amb una persona molt especial. Aquesta és la barca on navego jo. Com es diu la barca? Es diu Nova Harmonia. Oriol, ets el pescador més jove de Llançà o de tot Catalunya? De tot Catalunya. De tot Catalunya. Vas començar amb... Vaig començar amb 18 anys, ara en farà 2. Que és quan et van deixar. Que és quan em van deixar per tema d'horaris. I com és el dia a dia d'un pescador? Bueno, és
Bueno, si t'agrada no és per tant, t'aixeques d'hora, perquè t'has d'aixecar a la vora a les 4 del matí, vens aquí, carregues el gel, carregues les neveres i surts a la mar. Arribes, navegues unes quantes horetes, arribes i cales, que és tirar la xarxa a mar perquè comenci a pescar. Tu pesques, fas el dinar, parles amb un, parles amb l'altre i mires al mar, perquè clar, ja a 40 milles tu no tens cobertura, no tens wifi, no tens res, no pots agafar el telèfon, estàs aïllat totalment. Llavors, quan arriba l'hora, puges la xarxa i el peix que puja, doncs el tries, l'estives, el geles i tornes cap a casa. I això dia rere dia. Tu això ho tenies clar des de petit, que volies ser pescador? Això ho tenia claríssim des de petit. Jo venia aquí per les tardes, hòstia, i veia el mar, veia les barques arribar i deia, jo de gran seré pescador. I a casa què en pensaven? A casa... No, sempre m'han apoyat i han estat contents. Perquè tu ets d'aquí de Llançà tota la vida? Jo sóc d'un poble de Barcelona, No, però de Barcelona. però he estiuejat aquí des que he nascut. I venia aquí, arribàvem els divendres, que jo venia del meu poble i veia les barques i deia, jo vindré a viure aquí a Llançà i seré pescador. Clar, perquè el jovent d'avui en dia no és molt comú que algú vulgui ser pescador. No. És una cosa que suposo que es va perdent, mica en Sí, mica. ja no hi ha relleu i és una pena perquè és una feina bonica i és una feina necessària perquè a tots ens agrada menjar peix i menjar gamba i si no hi ha pescadors no es podrà menjar. Com veus la feina d'aquí 20 anys? Jo la veig complicada. Ho veus cardat? Ho veig cardat perquè no queden barques, cada cop hi ha més treues, que si no tenim dies, que si no tenim quilos, que si no ens paguen el peix i guanyar-s'hi la vida és complicat. Clar, això suposo que quan porteu el peix, el veneu i això es reparteix entre la gent de la barca o... Quan portem el peix, el portem aquí, el venem a la llotja i dels diners que has guanyat aquell dia es divideix en dos. Fas 50-50. 50% és per la barca, el manteniment de la barca, pintura, recanvis del motor, tot el que sigui manteniment. I l'altre 50 li has de treure el gasoil, el menjar que mengem, li has de treure gastos de roba d'aigua, li has de treure tot això. I després es fan parts, que són una part cobro jo, una part cobra el meu company i una altra part cobra el meu company, i els dos patrons que cobren dos parts. Clar, m'imagino que els patrons cobren més que no? Sí, la feina és més dura. Per tant, el sou no és sempre un sou fix, eh? No, pots- depèn del que pesques. Depèn del que Si no pesques, no cobres. No us dona por, no? No. Això li diem l'art, que això és la xarxa. Això són molts metres de xarxa. Tot això és xarxa enrotllada aquí, que l'anem posant, i això és el mateix, però és un més petit. Nosaltres, quan vas a la gamba o a l'escamarlà, baixes 2.000 metres. 2.000 metres de avall. cable. Tot això ho tens 2.000 metres a baix. Jo que s'encercla o No, això va arrossegant en línia recta. Això són nevera, aquí és on guardem la clova. Aquí es guarda la gamba. Llavors, el que fas és a la caixa, tu li poses aquest fil i això li poses gel per no aixafar. Amb el gel li poses això. Bueno, i això és la barca. Això aquí vagi el motor. Això és la sala de màquines. Uau. És un motor 900 cavalls. I cuineu cada dia aquí? Cuino jo, sóc el Cuines cuiner. tu? Noi. Peix, sempre? No. Això a l'altra barca que estava sí que era peix sempre, en aquesta no. En aquesta, si ens ve de gust una hamburguesa, ens fotem una hamburguesa. Hamburguesa. Això és la cuina, aquí jo m'assento aquí, al costat dels focs, per si haig de cuinar peix fregit o alguna cosa. Aquí se senten els meus companys i el segon patró. El patró sempre dorm aquí. Llavors, no sé, a la llitra no sé si voldríeu baixar. Ah, dorm aquí? Sí, aquí tenim... Però o sigui, Aquí hi ha el lavabo, sí, mentre perquè... vosaltres pesqueu, ell dorm? Hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no. És que sí. Aquest tens interna, no? Sí, té el llum al foc. Sí, perquè per no donar les bateries. Aquí van els dos patrons, aquí hi vaig jo, el llet sense fer, aquí hi va el meu company i aquí hi va l'altre, i aquí t'hi cabria un altre. Clar, això mentre teniu les xarxes tirades podeu dormir correcte. una estona. Si no, jo què sé, si quan jo acabo de fer el dinar i encara no és hora de triar, baixo aquí, dormo un rato i aquí darrere teu tenim uns armaris per guardar les coses, tenim els xalecos, veus, tenim els noms, Oriol, José Ramon, David, Libra, el Johnny. Molt bé.
Bueno, és que guai. És una segona casa. Sí, sí. Clar, t'hi poses més hores aquí que a casa, no? Sí, pràcticament. Oriol, has passat por alguna vegada a mig del mar? Sí. Va ser un cop... No portava massa temps embarcat. Se'ns va girar una pedregada, onades de... Un mal temps de 3 parells de nassos. Aquell dia li vaig dir al patró, vaig treure aquí el cap per la finestra i li vaig dir al patró, he d'arribar a casa, Perquè aquell dia vaig passar una mica de por. Però no, els altres dies no, i de fet el mal temps m'agrada, què vols que et digui? Ara sí, no? Sí. Ara anar saltant m'agrada. Anar ballant, que li dic jo. Anar ballant. Vas ballant. Oriol, en un futur, si no et veus pescant, què et veus fent? Jo em veig en el mar sempre. Al mar. Si no és pescant serà amb un barco mercant o amb un creuer, però jo treballar en terra ja no sé Però al fer. mar. Jo al mar sempre. Ferran, què dius? Què tal, Com vas? Oriol? Mira, aquí us presento el futur jove pescador. Aquest és el que Els dos futurs patrons. Sí, aquest és el que m'atreu al mig relleu. Aquest Els que aguantarem la cofradia. serà el més jove, encara. Aquest serà el més jove. Tu quina edat tens, Ferran? Em faré 16 ara d'aquí una setmana. Si et queden ara un parell d'anyets, perquè et deixin... No, Ens ha dit ara 18? a final d'aquest estiu ja Ah, m'embarco. ja pots. Ah, vale, vale. Ja m'estic traient les titulacions aquí roses i ganes d'anar a mar. Però de nit no hi podrà anar? Sí. No, sí, ell sí, perquè el fill és fill de propietari. Ah, I d'acord. la barca és familiar. Sí. I llavors hi pot anar abans, perquè diguem que vas amb el responsable. Com ho veus, això? Tinc ganes d'anar-hi. Ja tens moltes M'encanta ganes. la mar. Us presento l'Isaac, que no us explicaré què ha vingut a fer, de moment, perquè és una sorpresa, però us asseguro que us interessarà moltíssim. Però ens ha citat aquí, a Casa Narra. Per què has triat aquest lloc, Isaac? És un lloc emblemàtic de Llançà, fan cuina marinera des de sempre, fa potser 50 anys que hi són, i és un lloc de Llançà representatiu. Quina és l'especialitat de la casa? El peix El peix. i el suquet. Suquet de peix. Peix, suquet i arròs. Suquet de peix, els arrossos, arròs blanc amb lluç, sorbó... Bueno, Quants anys fa que sou aquí? això des del 1948, 1948, a la quarta generació. la quarta generació. Sí. Fantàstic. Quin és el secret d'un bon arròs? El secret... O d'un bon suquet? Doncs mira, tenir el fumet, que el fem amb tots els caps que surten, veu? Caps, com que agafa molt de peix, el cap, i tenir això, que és el sofregit del negre, que el fem amb allò. Ben I concentrat. ja està fet tot el moment. I el temps de cocció, Tot. exacte, Sí. m'imagino. Doncs comencem. Calamars a la romana, totalment casolans, que tenen una pinta espectacular. Cada un de pesar 1 quilo. Sí, com a sí, mínim. semblen dònuts. Exacte, això cada un, hòstia, això és 1 quilo, Són Bon tros de calamar. Un bon tros. Xipironets. Exacte. Hi poso llimona? I tant. Va. Els rebossats a mà. Hem vist com els arrebossaven ara. Musclos al vapor. Molt de gust de Molt mà. tendres, sí. Gens xiclosos. Doncs mira, de principals hem demanat unes ratllades de peix. Però sembla que té una mica de lluç, una mica de rap, la sípia, l'escamarlà i la gambeta. I després aquest arròs, que sembla espectacular. Això guanyaria joc de cartes, segur. Segur. Hosti, tu. Tu bo, És bo. Molt bo. Mireu, trufes casolanes de xocolata, armanyac i ratafia. La pinta de casolanes es tenen. Si us fixeu, no hi ha cap que sigui igual. Jo m'he demanat un catalanet, però no me l'ha deixat treure al Marc perquè sempre va el mateix. Però mireu, aquí el tenim. Ens estem una. Bon, Isaac, com ha anat el dinar? Molt bé, molt bé. L'arròs era molt bo. L'arròs era boníssim, el peix era fantàstic. Bueno, ja el que esperàvem. A més, aquí això és ja anar a triomfar. Venir aquí a Ja ho sabeu, si veniu per aquí, Casa Narra. Canarra, tota la vida. Canarra. Jo vaig a mirar si trobo la ratafia. De fi o armanyac, aquesta? I si feu un vol pel centre, no podeu deixar de visitar la seva torre romànica, que és l'única part que es conserva de l'antiga església de Sant Pere. A tocar de la torre romànica hi ha la torre de l'homenatge, que formava part de la residència temporal dels abats de Sant Pere de Rodes. El que passa que amb el temps es va construir l'església nova i ha quedat totalment adossada. Doncs ara per fi sabreu què és el que pinta Isaac en tot això. Isaac, tu tens l'únic museu de whisky, amb whiskies de la península ibèrica, de tot Espanya. Exacte. Aquí tenim a Llançà l'únic museu del whisky de tota la península, amb whiskies fets a la península ibèrica
Doncs des del 1840. Vull dir, tenim ampolles inèdites que només en queda un exemplar i que no se sabia ni que existien. Doncs l'ampolla més antiga que tenim és aquesta, la Juan Vicente Vergara, que és de Jerez. La majoria de whiskies antics són catalans o andalusos, perquè a Andalusia hi havia el contacte amb Escòcia i a Catalunya hi havia la indústria. Val? El més antic que tenim és aquest del Juan Vicente Vergara. Això és aproximadament 1890-1880 per unes proves que es van fer del carboni 14. Tot i que hi posi whisky a l'etiqueta, és molt possible que el que hi hagi dintre no ho sigui. Perquè, per exemple, si us fixeu aquí hi posa whisky Balón, hi posa és una beguda deliciosa obtinguda de la destil·lació de vins de la millor qualitat. Clar, el whisky no ve del vi, el whisky ve del cereal. Llavors dius, vale, tenim ampolles, té potser valor històric, perquè hi posa whisky, però com a producte doncs no sabem realment si el que hi ha dintre és whisky. Jo hi ha algunes que estic segur que no. Però és possible que, sobretot les d'Andalusia, sí que en tinguin. Aquests es van adonar que la gent sortien de missa, s'espatxorraven allà en una terrassa i, nen, posa'm un whisket. I va dir, ostres, si en comptes de whisket aconsegueixo que demanin un whiskat, ja m'he forrat, saps? Llavors, per això, veus, whiskat. Una de les meves preferides són justament aquestes 4. Aquestes van venir de les colònies quan encara eren espanyoles. A mi la que més m'agrada és aquesta, la Black Cat Scotch Whisky de Destileries La Corona, que eren uns de Madrid que van demanar una subvenció a la Casa Real i amb els calés van obrir una destil·leria a Filipines. Exacte. Amb els calés que van fer a Filipines van obrir una cervesera que es deia Sant Miguel. Sant Miguel de Windia. Exacte. Què va passar? Que després, com que Espanya va perdre la guerra de Cuba, doncs es van perdre les colònies. I la destil·leria i la cervesera van canviar de mans. Però inicialment era capital nacional. El whisky Mac, justament, encara existeix, que és Destil·leries MG. Aquest va ser el primer whisky que va ser, podríem dir, whisky que es va aquí a Catalunya. L'altra cosa és que no fos destil·lat aquí, però ho feien... A Villanueva i la Geltrú. Villanueva i la Geltrú. Després hi ha un moment en qual es comença a etiquetar en català. Perquè hi havia hagut whisky que realment no era whisky. Era brandy que hi ficaven whisky i ho embotellaven. Però llavors, d'on et ve aquesta passió pel whisky o tot aquest tema? Bueno, nosaltres som els únics i primers destil·ladors de whisky de Catalunya. Nosaltres tenim l'única destil·leria que fa whisky i que ha fet mai whisky aquí a Catalunya. Ens ensenyes? Sí, va. Doncs ara la pregunta del milió, perquè jo no en tinc ni idea. Com es fabrica un whisky? Doncs el whisky es fabrica a partir del cereal. En el nostre cas és ordi. Doncs en concret malta d'ordi. És ordi que es fa germinar i assecar. Després aquest ordi es posa amb aigua calenta en aquesta màquina. Llavors el que es fan és diluir els sucres. Llavors s'hi posa un llevat, això fermenta, i una vegada fermentat, després es destil·la amb aquests destil·ladors. Llavors l'aigua ardent que en surt es posa en els barrils. I s'ha d'estar un mínim de 3 anys. Mínim 3 anys. Exacte. Al final no deixa de ser ordi, fermentat, destil·lat i envellit. Nosaltres fem servir, roure del Montseny. El nostre whisky envelleix justament amb roure de la zona de Viladrau, que d'aquí potser ens vam conèixer. Sí, per una mica en comú, amb un, des d'aquí. Exacte, per amb un de Viladrau, que ens vam conèixer a través seu. I com va sorgir el tema aquest del whisky català? Bueno, jo i la Pilar teníem altres feines, jo treballava a la Caixa, la Pilar treballava en un laboratori càrnic, vam deixar les nostres feines per emprendre un somni, que era fer ratafia i licors casolans, i quan vam obrir, el meu pare, pobret, que se'n va anar, el meu pare va estar en tractament oncològic 18 anys, i al meu pare no li agradava ni el cava, ni la ratafia, ni res. Només li agradava una mica el whisky bo. I en el seu homenatge vaig decidir que jo faria el whisky que li hauria agradat al meu pare, que hauria sigut un whisky quilòmetre zero, perquè el meu pare estava molt involucrat en la cultura catalana. Va, provaràs el whisky. Vinga, va. Haig de dir que jo no soc molt de beure whisky.
Però clar, Home, però el primer whisky català has de tastar. s'ha de tastar sí o sí. És que si no, és quasi que és per treure la nacionalitat. Hi ha alguna manera... No, llavors Afegir doncs és un whisky que té molta llàgrima, és molt dens. Sí que li trobo molt el gust de cereal. Clar, és un whisky molt cerealístic, que és això, doncs està destil·lat doncs, amb molta paciència, llavors preserva molt l'aroma original del cereal. Clar, jo els pocs whiskies que he provat són d'aquests dolents de supermercat. Això és molt diferent. Oh, clar, això és Té whisky gust de- artesanal, Té un gust dolcet. pur de malta, i al final té un regust de vi ranci, és perquè ha estat 3 anys en barrica de Roda del Montseny, aquesta edició, i un any en barrica de vi ranci. On ens portes? Argèlia. Argèlia. A buscar fardos i tornem. Exacte, anem a fer contrabando. Doncs mira, aquí ens ho havia de dir, Aquí. A un vaixell. No, és una passada. Quin és el teu racó preferit per anar amb la barca? Jo per mi aquest. Aquest. Estem aquí que es veu França, estem totes les muntanyes, les orelles de la Mula, Puiggesquer, 600 metres, el Carroig, i aquí tenim les Açucenes, aquí Garbet, és que és preciós. No, és molt maco, això, molt maco. Estem a... La muntanya de darrere ja és França, això és el paradís. Doncs bueno, amb aquestes vistes magnífiques del paradís, Estem al paradís o no estem al és paradís? el paradís. Què hi ha millor que això? Viladrau. Sí, no t'ho creus ni tu, no t'ho creus ni tu, tio. Acomiadem aquest capítol. No oblideu de subscriure-us si no ho heu fet encara, que hi ha molta gent que esteu mirant els vídeos i no esteu subscrits. Així que és el moment. Els mireu en pecat. Subscriu-vos. Fins una altra, trinxereres.